Avui vull presentar una persona que crec que té molta gràcia, o sigui, és una de les persones que es dedica al conte i a part és una persona que acumula coneixements, en té moltíssims, acumula classes, està interessada per tot, és una persona que sempre li interessa tot, sempre ho ha llegit tot, sempre és la primera de llegir tot, i jo l'he convidada perquè em resulta una persona molt interessant, la Maria Donlo, de Calaix de Contes. Calaix de Contes és un blog que rebem els que tenim la sort d'estar subscrits, que no, per altra banda, pot tenir la sort aquesta tothom, i cada 2 setmanes, una mica més, ens envien un conte. I realment val molt la pena de llegir-los. Hola, Maria. Moltes gràcies. Mira, amb el que estic d'acord amb tu és que m'interesso per moltes coses, masses, i llavors, clar, no dono l'abast a tot. Pràcticament a res. No, això sempre ha sigut la humilitat personificada. Llegeixo molt, però després se'm queda poc. O sigui, sempre es queda la petja, no? Allò que dius, bueno, hi ha una sensació, algo que és el que se't queda. De tant en tant se'n queda alguna cosa més, però poques. Però bueno. Mira, jo t'he convidat per 2 coses. Una, perquè m'expliquis què és el conte, els expliquis què és un conte, perquè la gent diu, he escrit un conte, però hem escrit un conte, què és el conte? I la segona, perquè m'interessa què fa la gent que surt de l'Ateneu, vull dir, quina és la singladura de la gent que surt de l'Ateneu. I comencem per la primera, què és un conte? Hi ha moltes opinions sobre què és un conte, no sé si al final la gent s'hi posa d'acord o no. En principi diuen que perquè hi hagi un conte el personatge ha de patir, s'ha de transformar en un canvi. Però hi ha vegades que simplement expliques una situació i el canvi és per l'actor. No és el que experimenta el personatge, sinó és per l'actor que a través del que ha llegit dius, aquí hi ha alguna cosa que m'impacta. Llavors, bueno, per mi, que és un conte, a banda de que sí que normalment al personatge li passen coses i hi ha un canvi entre que comença el conte i que acaba, per mi també és vàlid. Jo n'he llegit d'altres que simplement escriuen, et presenten una situació, t'acompanyen de la mà i et fan navegar i et porten a un lloc. I al final reps l'impacte. Tu aquesta petja que jo dic, de les coses que se'm queden, a mi el que m'importa realment és que em deixi petja. Del que sigui, però que em deixi petja. És una opinió molt particular, d'altres no hi estaran d'acord, però vaja, és el que jo penso. Jo et vull preguntar una cosa, el conte modern, ens van dir, jo t'ho pregunto, però no és que en tingui ni idea. El conte modern és d'ençà d'Edgar Allan Poe, no? Vull dir, és Edgar Allan Poe. I això té unes normes, a part d'això? Sí, en principi té unes normes, però hi ha autors que transgredeixen les normes i que en saben molt. I ja se sap que els bons artesans poden transgredir el que vulguin, perquè saben com fer-ho. Llavors la gràcia no és potser què fan, sinó com ho fan, la màgia que hi posen. Són com prestidigitadors i això és el que a mi personalment m'interessa. Llavors, contes n'hi ha de tota mena, el conte clàssic, el conte que al final l'has llegit i dius, però què passa, què li passa a aquest personatge? Aquest personatge no, però t'ha produït una angoixa, t'ha produït una reflexió. Per mi això ja està bé, ja és un conte. O m'ha portat unes sensacions que m'han agradat o m'han trasbalsat, però el cas és que a mi em facin sentir. Sí, i tu ara m'estaves comparant, off the record, m'estaves comparant el conte amb la poesia. Sí, a partir del conte he anat entrant mica en mica amb la poesia. No m'agradava la poesia, no entenia res. Però mica en mica, clar, què li passa? El conte i la poesia necessiten un estalvi important de paraules. Per tant, la idea que tu vols comunicar, la sensació que tu vols transmetre, ho has de fer amb la paraula exacta, justa, col·locada en el seu lloc, que és difícil de trobar, i aleshores la poesia també té això, sobretot, que és molt més essencial encara que el conte. Conte i poesia són essencials, busquen una idea, una sensació, alguna que vols transmetre i enfocar-ho a partir d'aquí. Tot el que envolta, per exemple, la novel·la
que hi ha moltes històries penjant de la principal, I tant. tot això, conte i poesia, no ho tenen. És essencial, la idea és essencial. I llavors això necessita un ritme, necessita molta artesania també. Llavors, a partir d'aquí, mica en mica, vaig entrant en la poesia. És a dir, que tu el conte el compararies més a la poesia que a la novel·la. Té poc a veure amb la novel·la, sí, està entre i entre. O sigui, jo, personalment, l'opinió meva, hi ha la poesia, els microrelats, que s'acosten molt, el conte. El haiku, no? El haiku, també m'encanta el haiku. Sí. Són pinzellades, és com un quadre, pam, una pinzellada i aquí la tens. Què representa? Doncs no és un arbre, però pot ser un arbre o pot ser un ocell. En cada moment et pot representar una cosa o una altra. Sí, t'entenc. I després hi ha la novel·la curta, o el conte llarg, el conte llarg i novel·la curta que s'acosten i després hi ha la novel·la. És un camí que és un seguit. Sí, t'entenc. És analògic i digital, no? No és digital, és analògic. És analògic, sí, és un rellotge que gira. Exacte, es va relacionant tot. Es va relacionant. I cada cosa és tens experiència en aquest camp, haiku, poesia, conte curt? Vull dir, has escrit? N'has escrit? A mi em costa molt escriure microrelats, perquè els contes meus no són gaire llargs, ja intento anar molt a l'essència, però és molt difícil, amb 4 paraules que jo admiro. Per exemple, al blog hi ha una companya que fa microrelats que a mi m'encanten. I jo l'admiro moltíssim perquè en 4 paraules, bueno, seran 4 línies o 5, t'explica el que jo necessito potser 3 pàgines. I això ho admiro tant. Em fa una enveja. Sí. És el mateix que un poeta, no? Que la poesia. Sí. I la poesia, tens incursions en aquest camp de poesia? Jo estic fent un curs perquè m'agrada. Cada any m'apunto un curs de l'Ateneu, que és llegir poesia per escriure poesia. Jo no escric poesia. De tant en tant, presento algun poema, però jo no escric poesia. Però m'agrada molt perquè m'ajuda a entendre, mica en mica vas entrant-hi, la poesia és complexa. Hi ha poetes que potser t'expliquen coses molt reals, però al final t'estan parlant d'una altra cosa i et porten, a través de lo real, et porten al lloc on volen que tu vagis. Sí. I d'altres simplement et transmeten una sensació, i aquí és més complicat perquè has de buscar tu què vol dir ell, què significa per tu. És com la pintura abstracta, pintura realista. Sí. Jo comparo molt amb la música. Amb la música igual. I una cosa, arran dels cursos de poesia, has canviat l'estil de conte? Una mica sí. Perquè què aprens? Aprens l'essencialitat, aprens aquesta cerca de trobar la paraula, aquella que vols, i que té una música, o a base de repeticions, que abans et deien no, feies un conte i a classe et deien, escolta, aquesta paraula està repetida tantes vegades. No, però hi ha vegades que t'interessa que repeteixi allò. Clar, per la sonoritat poètica. Per enfocar més la idea i com ho has de fer perquè no quedi repetitiu, perquè no et faci mal a l'orella ni torpedegi la història que estàs explicant. Llavors, sí, jo penso que hi ha molt bons escriptors que són novel·listes, contistes i poetes. Sí. I que bé, quin plaer que és llegir-los. Sí, tens raó. Sí, esclar, el que passa que pots estar més interessat en un camp que en un altre. Sí. Una cosa, Maria, tu després d'acabar l'Ateneu, que fèiem les classes aquelles amb la Lali, tu vas fer conte, jo me'n vaig anar cap a novel·la. Digue una mica, després de l'Ateneu vas tenir necessitat de publicar, què vas pensar? Després de l'Ateneu jo he fet una mena de recull de contes, mare de Déu, quina vergonya. Per què? Perquè ara me'ls torno a llegir i puf. Tot el que es torna a llegir, tot el que... Clar, gràcies a Déu, suposo que he anat evolucionant i llavors ho mires cap enrere i hi ha algun que el salves i altres dius, Déu meu, jo mateixa em vaig fer un relligat, vaig fer X còpies a les persones que jo li volia entregar i els hi vaig donar. I vaig dir, bueno, doncs ja està, s'ha acabat. I a més, què passa? Clar, quan fas un recull de contes, no és com una novel·la, però sí que has d'estar centrat en una idea general o alguna similar. Això és el que diuen,
Això és el que diuen. Però jo penso, bueno, és el que diuen, però per què? És el que diuen. És el que diuen. Aleshores, el meu personatge el meu recull de contes era a base d'un personatge que era un taxista com amateur, tenia la seva història prèvia, i eren 24 hores d'un taxista, cada un conte diferent. Sí. Vaig acabar del pobre taxista fins al capdamunt, perquè són moltes taulletes. Jo no tinc paciència. Jo fer el que has fet tu, impossible. No tinc paciència. Llavors, jo ara vull, doncs mira, m'agradaria... Estic empipada perquè he vist que una notícia o he vist alguna que ha passat a algú en el carrer o el que sigui i estic empipada i necessito, doncs llavors em surt un conte. Tema pandèmia, doncs últimament me n'han sortit 3 completament diferents. Un, que és una mica còmic eròtic, un altre que és terrorífic i l'últim que acabo de fer, que és una història tendra i bonica. Clar, depèn de la mirada que hi posis, depèn del punt de vista des que tu miris, poden sorgir moltes coses. Inclús en el blog que tenim, allò que m'has comentat, que era el calaix de contes, un blog que el recomano molt, subscriviu-vos al calaix de contes, que està molt bé. Eren 5 companyes que justament es vam conèixer perquè vam fer el curs de contes online, és a dir, no ens coneixíem personalment. I quan vam acabar, clar, perquè en aquest sistema que tenia l'Ateneu de cursos online, comentàvem molts contes, parlàvem molt, i vulguis que no et coneixies molt. Més que presencial. Sí, perquè presencial tu tens un temps determinat per poder parlar i hi ha 1 hora o 2 hores justes. En canvi, allà tu escrius el teu mail, l'envies, ets a casa i des de casa ho mires i tens tot el temps del món. I llavors, al final ens vam... Escolta, ens vam trobar un dia i una de les companyes, la Matilde, que és molt emprenedora, ella tenia un blog personal. I diu, escolta, per què no ens unim i fem un blog conjunt? Bueno, primer no, abans del blog vam dir, per què no seguim escrivint, nosaltres 5? I ens comentem com el que estàvem fent fins ara, i vam començar així. I al cap de potser un parell d'anys vam dir, tenim molts contes i n'hi ha que ens agraden. No, que estan fantàstics, sí. Per què no fem un blog? I això que ella ja tenia experiència en aquest blog, ella mateixa ho va fer perquè les de més d'informàtica. Escolta'm, i de donar això, perquè jo entenc una persona com tu, que realment ha fet moltes coses, que realment fa les coses amb minuciositat, amb carinyo, i després veus que tu no estàs publicant, perquè estàs escrivint, perquè estàs posada dintre teu encara buscant la manera de fer les coses, i veus que uns altres que no fan res de tot això es van fent un nom, i un diu... Així és la vida. Així és la vida, però així és la vida, però t'estàs perdent moltes coses. La gent ens estem perdent els millors, jo crec. El que passa és que, clar, la manera de comunicar o la manera de fer-se present, de fer-se visible, ha canviat tant. Clar, nosaltres hi tenim uns anys, la vida d'ara és completament diferent, i llavors, clar, ens hem adaptat moltíssim. Sí, xapó per nosaltres. Xapó per vosaltres. Ens hem adaptat. Sí. I llavors, doncs, que no és una cosa molt artesana, de boca a orella, molta paciència, molt de temps. Jo a vegades entro en el blog i normalment tenim lectors, la majoria són d'Espanya, i d'altres ja d'Estats Units, Déu-n'hi-do. I a vegades entres i et surt un de Hong Kong, un d'Irlanda, un de Brasil... Bueno, jo els dic a les companyes, ei, que tenim un lector aquí! Fa una il·lusió, i és una manera que et puguin conèixer ben lluny. Evidentment és algú que llegeix català perquè escrivim en català, però clar, hi ha tants catalans pel món, i d'altra manera no et coneixerien tampoc. Amb la qual cosa, un blog no està mal. No està mal. Dos coses. Que has plantejat fer, us heu plantejat fer un audiollibre? No. Doncs jo crec que és una gran idea l'audiollibre. Jo acabo de publicar el meu audiollibre, que encara no ha sortit. Està a Google Play, a Apple, però me'n vaig assabentar perquè em va sortir el meu iPhone, vull dir, és a Apple, a Google Play i a Comment, però és que ja anirà a 40 plataformes, però esclar,
el català, per molta plataforma que pugi, doncs... Però bé, escoltat té molt més públic que llegit. Naturalment, encara, i després jo soc fan dels audiollibres, i després et dic una cosa, a classe, a l'Ateneu, tu també deus... Un deia sempre, llegiu en veu alta, perquè llegiu en veu alta abans de publicar, llegiu en veu alta. Jo tinc aquest costum de llegir les coses en veu alta abans de publicar-les, abans de donar-les per bones, no de publicar-les, de donar-les per bona. Llavors, jo crec que la poesia, per exemple, la poesia o el conte, també, és especialment bo, llueix especialment, el llenguatge llueix especialment quan el llegeixes, quan el sents en veu alta, No, és cert. Jo crec que, jo us animo a fer un d'això en veu alta, a part de que és molt fàcil, vull dir, és una... els podeu llegir vosaltres mateixos, vull dir que no. I després, pujat a la plataforma, ja et diré jo com, però hi ha serveis editorials, el que jo tinc lletra minúscula, això te'l puja a la plataforma, vull dir que realment és... No és mala idea. És una cosa que és fàcil i jo crec que a vosaltres us lluiria molt, perquè jo el que m'he notat, d'ençà que escolto audiollibres, que malauradament hi ha pocs en català, és que les paraules aprenc a escriure amb els audiollibres. També llegint, que és el que hem fet tota la vida, llegint s'aprèn a escriure, evidentment, qui no llegeix... Sí. No tira endavant. Doncs no n'hi ha, no n'hi raja, no? No tira endavant, no. Però no sé. I, ja està. Jo crec, si vols dir alguna cosa més, perquè m'han dit que els vídeos que no els faci molt llargs, perquè se'ls miri la gent. Doncs, moltes gràcies. I m'ha encantat aquesta conversa i ara la seguirem a la platja. Exacte, que avui fa molt bon dia. Que fa molt bon dia. Què tal? Bé, molt bé. 17 minuts. 17?